Ara espera't un moment, li baixa't una miqueta el búfet. Sí. Pero el problema está de que puedes repetir la otra versión. Y la otra quién era. A ella, ¿no? Saltem. Vinga, passem. Siguem el... Epa! Molt bé, molt bé. Aquell dia, persones transsexuals i homosexuals van dir prou per primer cop a la discriminació a la que havien estat sotmeses durant segles. I va néixer el moviment d'alliberament LGTBIQ+. Aquest 2020 és un any atípic, marcat per la influència de la Covid-19. Que ens ha obligat a recloure'ns i utilitzar nous canals per relacionar-nos entre nosaltres. I això ha permès observar quin és el grau de discriminació real de les persones LGTBIQ+, en el seu àmbit més proper, com és el cas familiar. I hem de dir que, si bé a Catalunya la immensa majoria de les persones LGTBIQ+, no s'han vist vexades per la seva identitat o orientació sexual, s'han detectat alguns casos de LGTBI-fòbia a la pròpia llar, en especial de persones trans molt joves, així com també la deplorable LGTBI-fòbia a les xarxes socials i alguns punts en què es puntuen en espais públics. Avui a Catalunya, que va liderar l'avanç en el reconeixement de les persones LGTBI amb l'aprovació de la llei 11/2014 per garantir els drets de les lesbianes, gais, bisexuals i transgèneres i intersexuals, tenim eines per ajudar a erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia, com són els serveis d'atenció integral LGTBI-SAI, desplegats a tot el territori, que des de la proximitat s'han convertit en un punt d'informació, assessorament, recolzament de les persones LGTBIQ+, i de la visibilització del col·lectiu on estan pivotant les polítiques públiques LGTBIQ+, transversals i dependentment d'aquestes visquin en gran ciutat o en un poble més petit. I atès que encara hi ha focus a la LGTBI-fòbia, a casa nostra fem una crida a les persones afectes a no callar i utilitzar els canals que no tenen els seus abast. En el nostre municipi i comarca hi convidem a tota la ciutadania a simplificar en la defensa dels drets i llibertats. En les persones LGTBI+, al cap i a la fi dels drets del col·lectiu LGTBI+. Són els drets de tothom, ja que el respecte envers d'altres ha de ser patrimoni de tota la societat i no sols del col·lectiu discriminat. Decisió del Tribunal Suprem del passat 1 de juny que prohibeix als ajuntaments penjar la bandera d'arc de Sant Martí, la limitació de la llibertat que en el registre civil encara impedeix el registre de les famílies homoparentals o el canvi de nom de les persones trans, que des de Catalunya es pugui gestionar el dret d'asil i la protecció de manera especial d'aquelles persones LGTBIQ+, que es troben en situacions vulnerables i de les que no han pogut accedir a una regularització de la seva situació legal. Cal avançar també de la mà de totes les administracions catalanes en la formació específica del professorat de la diversitat i de la realitat LGTBIQ+, que permeti la creació d'espais segurs i de confiança per l'alumnat LGTBIQ+, respectuosos i lliures de la LGTBI-fòbia i la modificació de tots els impresos i formularis administratius de caràcter sexista i o binarista. I els homes trans, i la reducció de les llistes d'espera en aquest camp. Cal continuar la descentralització dels serveis de trànsit que atenen les persones trans implementant la seva presència a totes les regions sanitàries de Catalunya per facilitar el procés de transició arreu. Promoure i fomentar de manera activa la visibilitat i apoderament de les dones lesbianes que, tot i realitzar una important tasca dins de les associacions, sovint són invisibilitzades com a lesbianes darrere de les inicials LGTBIQ+. Així com les persones bisexuals que, tot i representar un alt percentatge de la població LGTBI,
no tenen veu pròpia dins de les organitzacions LGTBIQ+. Les persones no binàries també han de poder ser reconegudes a la societat en els documents i en els espais de participació. Acció de les persones sordes de LGTBIQ+, en igualtat de drets de la resta de la ciutadania. La creació i administració d'uns espais inclusius i segurs per a les persones grans LGTBIQ+, i o intergeneracional LGTBIQ+, residència, apartaments, amb serveis, etc. Així com la formació de les persones que treballin amb persones grans i dependents. Tenim molt present el món rural, on el nombre de persones del col·lectiu LGTBIQ+, és menor i a més està més disseminat, ajudant a disposar d'espais de trobada i oferir serveis de suport al col·lectiu i promoure activitats que ajudin a visualitzar-lo des de l'administració de proximitat. Implementar la llei 11-2000 que causa adaptar les noves necessitats i traduir els seus... Ara? Sí, ara m'escolta? Finalment, continuant implementar la llei 11-2014, adaptar les noves necessitats i traduir els seus articles en accions, protocols i passos executius de polítiques públiques d'una manera integral on totes les administracions i la societat civil provi els espais comuns per fer-ho possible. Per part de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat, assumir el compromís de la visibilitat el 21 de juny i mantenir la resta de l'any compromís amb el dret de vestir-se, expressar-se i estimar-se com es vulgui, amb tot el dret de tot orgull. Olesa de Montserrat, 28 de juny de 2020. Visca! Jo només dic de donar-vos les gràcies per la vostra assistència i participació, i l'Ajuntament d'Olesa estem compromesos al reconeixement del col·lectiu LGTBIQ+, i els seus drets, compromesos a lluitar contra la LGTBI-fòbia, compromesos a lluitar perquè no hi hagin etiquetes i hi hagi un respecte absolut amb tota la diversitat, compromesos que tots formem part d'un grup de persones i que no se'n jutgi per la nostra orientació sexual. Des de l'Ajuntament seguirem treballant perquè tothom pugui estimar a qui vulgui i com vulgui. Gràcies a tothom.